Comencem el tema 1 de primer d'ESO, nombres naturals, com molt el teu cinturó, li diu el 0 al 8, fantàstic. Molt bé, anem a la introducció. Recordeu que havíem fet aquest meravellós vídeo on veiem la importància que tenia saber calcular, saber fer bé les operacions i ataquem el punt 2 del temari, sistemes de numeració. Aquí, si us en recordeu, si heu estat a classe, doncs hem treballat diferents sistemes de numeració. Primer de tot, una bonica definició. Un sistema de numeració és un conjunt de símbols i regles que permeten representar nombres i sorgeixen de la necessitat de l'home de comptar. Aquí teniu algun exemple de sistemes de numeració una miqueta desconeguts per nosaltres. Diu el llengua gumals australians, 1 és Urapon, 2 és Ucasar, 3 és Ucasar Urapon, i plantejo una pregunta, quin nombre seria Ucasar Urapon. Aquí us recomano que aneu fent totes aquestes parts i aneu pensant, aneu donant resposta a totes aquestes preguntes. En aquest cas la resposta correcta seria 5, perquè Ucasar val 2, Ucasar val 2, 2 i 2 fan 4, Urapon val 1 i 4 i 1 farien 5. És un sistema additiu. Teniu altres exemples aquí perquè pugueu jugar i pensar una miqueta, donar-li al cap, aneu fent mica en mica, atureu i aneu pensant abans de trobar la resposta, abans de donar la resposta. Molt bé, tirem milles, anem a sistemes de numeració una miqueta més coneguts per nosaltres. Un sistema additiu que també obtindrem sumant, que és els nombres romans, i un altre sistema que és posicional, que és el nostre, que és el sistema decimal que utilitzem actualment. Comencem per els nombres romans, repassem una miqueta les regles per determinar nombres romans. Primer els valors, la I val 1, B baixa 5, X val 10, L 50, C 100, D 500 i M 1000. Estudieu una miqueta aquests valors si no us en recordeu i a partir d'aquí anem a les regles que ens permeten escriure tots els números. Primera de les regles, sumem d'esquerra a dreta. Per exemple, en aquest número d'aquí, això serien 10 més 10, 20, més B baixa que val 5, 25, i això val 1, 1 i 1, és a dir, en total faríem 10, 10, 5, 1 i 1, que farien 27. Sumem d'esquerra a dreta. Hi ha una opció per restar. Recordeu que, la segona ens diu que podem utilitzar les lletres I, X, C i M un màxim de 3 vegades seguides. Per exemple, en aquest cas estem escrivint el 3.000, fixeu-vos que tenim 1.000, 1.000 i 1.000, màxim de 3 vegades seguides, 3.000. En aquest cas tenim dues Cs, per tant 200. Aquí tornem a tenir el màxim, 3x seguides, és a dir, 3 vegades 10, que farien el 30, i després 2 is, que farien el 2, per tant 3.232. El que us deia, el que us volia dir abans, podem restar quan tenim una lletra que tingui un valor més baix que una altra i situada a l'esquerra. Per exemple, en aquesta situació d'aquí, la B baixa val 5 i la I val 1. Per tant, en comptes de sumar, com que el petit es troba a l'esquerra, el que farem serà restar. 5 menys 1 valdria 4, 10 menys 1 valdria 9, 50 menys 10 valdria 40, 100 menys 10 valdria 90, 500 menys 100 valdria 400 i 1.000 menys 100, que valdria 900. Aquestes són les restes que podem fer. És tentador fer-ne d'altres, però no són correctes. Ens basarem en aquestes restes d'aquí. Molt bé, i per últim, una ratlleta al damunt de la lletra significaria 1.000. Per tant, aquí tindríem el 5.000. Molt bé, anem a jugar una miqueta amb els nombres romans. Per fer aquesta part, com que si no esteu a casa, el que recomano és que veieu el nombre romà, per exemple, aquest d'aquí, atureu el vídeo, penseu, escriviu la resposta i després comproveu. Anem a donar la resposta del 35, podem escriure el 30 fent XXX i després el 5 fent una B baixa. D'acord? Molt bé, nivell 2, el 77, podríem fer 50 més 20, és a dir, 50 serien L, el 20 el faríem XX i després per últim construïm el 7 fent 5 i 2. D'acord? Nivell 3, el 88, recordeu, jo vaig tirant milles però vosaltres atureu vídeo per poder pensar. Faríem el 50, que és una L, i després 30 més per arribar al 80, XXX, i per últim el 8, que seria B baixa i 3 palets. Nivell 4, 131, el 100 recordeu que és la C,
per fer el 30xxx i per tant afegim un 1 per tenir l'1. Nivell 5, 266, faríem C per tenir 200, després L per tenir 50, després X per tenir 10, després V baixa per tenir 5 més i per últim un palet per tenir el 16. 200, 50 i 10 que farien 60 i després el 6, V baixa i palet. Nivell 6, molt tentador fer I, D, però no és correcte. D'acord? El que hem de fer és el 400, que el faríem fent 500 menys 100, 500 que és la D menys 100, el 90 que el faríem fent 100 menys 10 i el 9 que el faríem fent X menys 1, menys la I. D'acord? 10 menys 1. Molt bé, nivell 7, 999, novament molt tentador fer I, M, però no és correcte. Llavors hauríem de fer 900, que el podríem fer fent 1000 menys 100, el 90, que el podríem fer fent 100 menys 10, i el 9, que el podríem fer fent 10 menys 1. D'acord? 1507, aquest és molt facilet, M de 1000, D de 500 i després el 7, que és V baixa i 2 palets. Nivell 9, 2447, serien dues M's per tenir el 2000, per fer el 400 hauríem de fer 500 menys 100, és a dir, D menys C. Per fer el 40, 50 menys 10, i per fer el 7, novament V baixa i I, les dues I's. Molt bé, acabem amb el 7771, per fer el 7000 posaríem el 7 i una ratlleta al damunt per tenir 7000, aquí ho tenim, 7000, i després per fer el 700 serien 500 més 200, per fer el 70 faríem fent 50 i 20, és a dir, LXX, i després li afegim l'1 amb una I. D'acord? Espero que us hagi agradat jugar amb els nombres romans. El que farem ara és analitzar l'altre sistema que coneixem, que és el nostre, el sistema posicional decimal, basat en la utilització de 10 números, de 10 xifres, per això és decimal, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, i que el valor d'aquesta xifra depèn de la posició que ocupa. Per exemple, 432, aquí el 2 serien dues unitats, però en canvi aquí 423, el 2 serien dues desenes, i per tant dues desenes serien 20 unitats. I aquí aquest 2 d'aquí es troba a la tercera posició, que són les centenes, són dues centenes, per tant, en realitat estaríem parlant de 200 unitats. Per tant, si escrivim un número com aquest, que seria el 16.813.580, 0 serien les unitats, 8 les desenes, 5 les centenes, 3 les unitats de miler, 1 les desenes de miler, 8 centenes de miler, 6 unitats de milió i 1 desenes de milió, etc. etc. En funció de la posició tenim un valor o un altre. Doncs fins aquí els sistemes de numeració que analitzarem. El que farem ara a classe seria treballar amb un sistema de numeració molt curiós, que és el que s'anomena Toxibooms. Us deixo amb aquesta feina, ja dic, la farem a classe i la treballarem, jugarem, analitzarem el joc, etc. Molt bé, ho deixem aquí.